És des de Catalunya la part que li pertoca del projecte socialista d'en Zapatero. Per això la seva prioritat és que Zapatero es continuï en el govern, o el PSOE continuï en el govern d'Espanya. I després hi aporta el matís regional d'aquest projecte. Això és el PSC, és això. Que en el dintre del PSC hi hagi independentistes, que n'hi ha, hi hagi gent que voldria més catalanisme, més catalanitat i més recursos i més competències, absolutament cert. Ara, el projecte que defensa el PSC és el matís regional d'un govern de socialista a Espanya, que és la seva prioritat. He trobat curiosa també una afirmació seva que diu que arran del llibre s'hi s'ha trobat amb moltes més persones de les que vostès pensava que li han dit que eren independentistes. Sí. I diu, sí, moltíssimes, tantes com persones decebudes d'Esquerra Republicana de Catalunya i que mai hi tornaran. Bueno, que ja sabíem que eren independentistes perquè en principi tothom que ha militat a Esquerra Republicana ho era pel sentiment independentista. O sigui, el pacte aquest amb el PSC del qual ara parlàvem és el que ha fet baixar tant Esquerra Republicana? No, perquè jo, per exemple, defenso sempre que el primer tripartit s'havia de fer. Jo crec que era una opció de neteja democràtica importantíssima. L'alternança és molt important per la salut democràtica i s'havia d'intentar veure com es podia governar Catalunya des d'una altra posició. Per tant, jo el vaig aplaudir. A més, confesso que sóc maragallista, és a dir, m'estimo molt el Pasqual Maragall justament pel que té d'imprevisible, pel que té de díscol, el que té de lliure, no? De persona lliure, malgrat que és molt més espanyolista que jo. Ara no tant. Ara és un dels que s'ha anat acostant a posicions bastant déu-n'hi-do sobiranistes. Però el primer tripartit s'havia de fer i potser el segon, potser també, perquè era una experiència que a Catalunya li faltava, és a dir, que governés un president que representa la gran migració espanyola de fa dècades. No? Això estava bé. Ara, l'actitud d'Esquerra Republicana dins d'aquest govern és la que els seus militants no li perdonen. O sigui, tu pots sumar, pots triar, pots fer totes les opcions que vulguis. Ara, el que no pots fer és diluir-te i ser el suport d'aquest projecte espanyol si dius que estàs construint la independència. Et poso un exemple. S'acaba de votar la llei d'educació. Sí. Vale. És una llei que només té competències, perquè són les competències que té Catalunya, sobre la gestió dels centres. L'estructura del sistema, el sistema de notes i els continguts els decideix Madrid. Per entendre'ns, la ministra et diu en quantes assignatures pot passar de curs un alumne i et diu que no li pots posar un 0 perquè l'ofens. Això ho decideix Madrid, perquè vegis el detall. I a més et pot insistir en que facis la tercera hora. Bueno, malgrat que les competències són tan limitades com això, perquè són competències compartides, no exclusives, Esquerra Republicana diu que és una llei d'Estat i que està construint l'Estat. Dius, home, per favor, no em degradi les paraules. Entens? Llavors, ells no estan construint la independència. De moment estan donant suport al projecte de consolidació espanyol del PSC. Clar, les bases no volien això. Jo el que em trobo són quantitat de militants, exmilitants, votants i exvotants de tot l'ample arc catalanista del PSC, de Convergència, d'Esquerra, etc. Això és el meu públic, diguem-ne, quan jo vaig pel món fent prèdiques, que dic jo predicant, això és la gent que em trobo. Ara, una gran part d'aquesta gent en aquest moment se sent òrfana de representació política. És a dir, em diuen, no sabem a qui votar. Això és greu. Em permet una altra reflexió. Permeto tot. Una altra reflexió, no? L'independentisme està creixent arran dels últims 2-3 anys, des del 2007, crisi d'infraestructures a Catalunya, el finançament que no arriba, que ja és un tema que... Cansa. Que cansa, sí. Però és que arribarà fatal, eh? Però si parlem només de diners i d'infraestructures, amb un concert econòmic no n'hi hauria prou? És que no n'hi haurà. Si hi hagués, seria la lluita per un concert econòmic? Sí, però el que la gent està entenent i que és important que entengui és que l'estructura de l'Estat no és accidental, sinó és capritxosa. És una estructura que té unes raons molt profundes, que són mentals, de concepció del que Espanya ha de ser, però són també necessàries, diguem-ne. És a dir, el sistema de finançament es basa en que 4 comunitats mantenen a la resta, que són 11. O sigui, 4 paguem per 11. I d'aquestes 4, una és Madrid, que rep unes inversions que ja no sap on posar-les, i les altres 3 són els països catalans. Captes?
quina és l'estructura espanyola. Llavors, si no, això, el nou model de finançament no ho canvia. Què vol dir això? Que Catalunya està obligada a un dèficit fiscal impressionant, perquè és que si no, no surten els números. I amb el nou finançament no sortiran els números, perquè les 11 comunitats continuen tenint-ho tot pagat. Catalunya deia, escolta, que els hi cobrim els serveis bàsics, escola, sanitat, dependència, però per tota la resta que s'espavilin, que generin riquesa. No, és a dir, l'Estat espanyol ha decidit que es crea un fons de suficiència per pagar la resta, que és on entren totes aquestes variables estranyes, que un perquè té poca població, l'altre perquè en té molta, un perquè té vells, l'altre perquè té nens, o sigui, cadascú li han fet el trajo a mida. Molt bé, qui aporta diners al fons de suficiència? Catalunya. Llavors, quin és el problema? Que diuen, home, estarà per sobre de la mitjana, sí, però Catalunya, diguem-ne que la seva riquesa és de 126, 100 és la mitjana, 126. Clar, si et donen 101, ja estàs per sobre de la mitjana, però has perdut en el camí. En aquest moment perdem 11 o 12 posicions en el rànquing. I el principi d'ordinalitat, que vol dir, escolta, si jo sóc la tercera en riquesa, vull ser la tercera en serveis, l'Estat no l'accepta. Patricia Gavancho, vostè, intentaré no equivocar-me amb les dades, va arribar l'any 1974, tenia 22 anys i ja era independentista. Va fer el procés molt ràpid. Vaig fer el curs a distància. Sí, però reconec que el meu independentisme... Vaig ser independentista fins a la Constitució del 78 i llavors vaig dir, mira, canvio de tema. Ara s'ha de provar això. Entens? Encara dir, creia en les autonomies. No, començaven les autonomies. Per tant, dic, escolta, provem-ho. Llavors vaig abandonar tota militància, em vaig entusiasmar amb el projecte de transformació de Barcelona i vaig estar molt temps dedicada a l'àmbit municipal, a la cultura, en l'àmbit periodístic. Llavors em vaig dedicar tant a la meva vida privada, perquè estava just en l'edat en la qual has de construir una família, casar, totes coses, que està molt bé fer-les, i la professió. Llavors em vaig dedicar molt a llibres sobre cultura, sobre urbanisme, sobre Barcelona, molt de temps. Ara arriba un moment, que va ser quan vaig escriure El preu de ser catalans, que vaig dir, això no funciona, és que ens estan liquidant, és a dir, ens estan liquidant d'aquella manera suau, amable, que no et peguen ni torturen ni et fan res, però que veus que el país es va diluint. I no només es va diluint quant a identitat, quant a llengua, que és molt important, sinó es va diluint en la mediocritat. Si en la mesura en què ens espanyolitzem ens fem més mediocres, no perquè l'espanyolització comporti això, que no estic dient això, que a veure si m'interpreten bé, sinó perquè ens estem espanyolitzant a la baixa, diguem-ne, no? És a dir, sense exigència cultural. És a dir, no estem agafant de la cultura espanyola el que pot tenir de més alt i de més noble, no, estem agafant de la cultura espanyola el que té de més popular, de més xabacà, de més... Captes? És a dir, llavors arriba un moment que dius, escolta, però per què ens està passant això? A veure, reaccionem. I llavors vaig dir, bueno, escric El preu de ser catalans pensant que seria un llibre que passaria desapercebut. Pues va ser un best-seller absolut i total. I la gent, però és que em donaven les gràcies per haver posat en evidència coses que la gent sentia però que no sabia explicar. Llavors la crònica està passant una mica el mateix. És a dir, és una anàlisi molt més política, però clar, la primera part analitza la independència, que vol dir la situació actual. Per què? Per què la gent es fa independentista, no? Si ningú es divorcia per ganes de provar com és un divorci, la gent es divorcia perquè no pot viure amb aquella parella, entens? I després, en la segona part del llibre, que és així, la part més utòpica, és la Catalunya del 2037. Però llavors demostres tot el que es pot fer partint de zero, és a dir, pots canviar el país de dalt a baix, i llavors la gent em deia, però és que no té res a veure amb el que és Catalunya, no? El país que dibuixes, no? Clar, no, podem fer un país d'excel·lència. Podem fer-ho, perquè Catalunya té el talent per fer-ho. I un talent que no és només català, és de tota la gent que s'hi ha sumat en aquest projecte català, venint d'on vinguis, perquè Catalunya justament no és mai excloent. És un país que té la convivència com a objectiu primordial. Si no, els catalans no sou conscients d'això, però és que teniu molta més obsessió per la convivència que qualsevol altra regió espanyola i qualsevol altre país d'Europa. Hi ha hagut un interès per matar l'associacionisme, el fet que la gent sortís al carrer, recordem aquell milió de persones per l'Estatut al Passeig de Gràcia de Barcelona, per exemple, no? Avui la gent està molt acostumada a rebre cops, però no... No, això està canviant també.
va haver-hi una desmobilització general perquè els polítics van dir ara és el nostre torn, quedeu-vos a casa que us arreglaré tot. És a dir, van dir, escolta, ara és la nostra... Llavors, en la mesura en què la gent delega el poder en els partits polítics, més poder tenen, més contents estan. I això va funcionar així durant molt de temps. Però en aquest moment...